És un dels exercicis que ha de prendre un cap policia, com els que hem vist entrenar aquest cap de setmana amb la policia municipal de Calvià. Molts cossos de policia tenen unitats canines, són cans de diferents tipus, alguns detectors de droga o explosius, d'altres de seguretat o de defensa. Tots instrueixen en la pràctica d'un esport, en anglès, el Mondio Ring. L'obediència és la lliçó que primer es treballa en un cap policia i es fa des de cadells. Han de ser capaços d'ignorar qualsevol estímul que no provengui del seu amo. És una de les proves del Mondio Ring, un esport creat a Europa al segle XX amb el qual s'instrueixen els cans policies. Tenemos que decir que el Mondio Ring es un compendio de los rings europeos, que son programas policiales. Entonces, es, digamos, el deporte que hacemos es un poco una copia de los programas policiales que desarrollamos. Aquests cans ataquen un agressor i no s'aturen ni a trets. O no ataquen si l'amo fa el senyal adequat. També són capaços de guardar un objecte amb ferocitat. En la pràctica, al carrer, la seva presència dissuasòria basta. Al principio hay perros detectores de diferentes sustancias, ya sean drogas, explosivos, etcétera, etcétera. Luego tienes perros de intervención, perros de presencia. Perros de intervención son perros que van con bozal, que disuaden a la gente con el bozal y dando con el bozal. Y luego perros de presencia, que son perros que van la gente los ve y simplemente con la presencia ya nos vale. La policía municipal de Calvià ja disposa de cans instruïts en la pràctica del Mondio Ring. I ens asseguren que la feina que fan és cada vegada més útil.